Aquestes són les coses que queden sempre palès a la nostra història, a la nostra memòria. Jo soc químic i els he provat tots. I a l'últim n'hi ha un només que funciona. I funciona, us ho dic perquè no feu proves. És el percloretilè. Si es col·locarà. No passa res. De pràctica. A la primera no sortirà bé, però t'asseguro que a la tercera segur, Això s'ha de fer moltes vegades. Sí. Com tot és pràctica i hores... Home, i una mica de coneixements de color, I és el model, i llavors, doncs, aproximadament, si és un angle de... Sempre en gesso. Gesso i aigua. Podeu fer el gesso més espès, menys espès, tireu de la pintura de pajarita, tireu els colors que vulgueu, el color que voleu. Estem fent aquí, intentarem fer una figureta, i veurem a veure què ens sortirà, però almenys intentarem, A diferents velocitats totes dues sempre. Llavors li fiques un neó normal a 220 vermell i ja tens la foguera feta. Això és un neó de rentadora. És el pivot aquell vermellet que surt a la rentadora. Això el trobaràs a qualsevol botiga electrònica. Va a 220.